Alcaldessa, Alba Pijoan, a veure, Festa Major de Tàrrega. S'havia de celebrar del 13 al 17 de maig, per tant, en plena fase 1 de desescalada, no? Si no m'equivoco. Sí. A més, en el cas de la demarcació de Lleida hi havia una desescalada més lenta perquè la situació pandèmica ho complicava. Clar, com us va afectar? Perquè teníeu, imagino, tots els equipaments culturals tancats. Tot, absolutament. És a dir, nosaltres, encara la festa major havia de ser del 13 al 17 de maig, la festa local és el 14, per tant, no us podeu imaginar que al març, quan hi va haver el confinament, ja hi havia tot de compromisos adquirits amb grups, amb diferents promotors, i ens trobem en aquesta situació, que estàvem amb la fase 1 de desescalada, que no sé si ho tenim tots present, era confinament domiciliari i podíem sortir a passejar per franges horàries. Jo recordo de 7 a 8 anant a caminar, perquè era l'hora que podia sortir. Per tant, imagineu-vos la situació. Tots els equipaments culturals tancats, espais cívics, els centres de culte, tot, absolutament tot tancat. La gent només podia anar a treballar, a comprar i treballar si no podien fer teletreball. Per tant, ens trobem en aquesta situació, però bé, malgrat tot, vam decidir tirar endavant la festa major. Sí? No us vau plantejar en cap moment això no ho podem fer aquest any de cap manera? Bé, vam fer com unes proves prèvies, vam voler fer una mica tastejar, a veure si a nivell de xarxes ens funcionaria, i ja ho vam fer amb el tema de, per exemple, Sant Jordi. Nosaltres el 23 d'abril vam celebrar Sant Jordi a les xarxes i a través de Ràdio Tàrrega, i ens va funcionar molt bé. I després també amb el Dia Mundial de la Dansa, que també vam organitzar una sèrie d'activitats, uns vídeos amb les escoles de dansa de la ciutat, etc. I al veure que això funcionava ens va encoratjar a poder programar aquesta festa major totalment. Era una festa major que es va viure a les xarxes socials i als balcons. Llavors, el que passa és que a Tàrrega el teixit associatiu, les entitats culturals són extremadament treballadores, potents i animades, i d'una banda hi havia la voluntat política, com comentava el company de Barcelona, de tirar endavant, de fer el màxim possible dins les possibilitats, i de l'altra teníem aquest recolzament ingent de tot el teixit associatiu, el que convingui. Vinga, doncs posem-nos-hi, no? El que convingui el posem-nos-hi, doncs es va fer tota la programació que s'hauria fet amb una festa major tradicional, adaptada, per tant hi havia moltíssima feina a fer aquesta adaptació a les xarxes. Després també amb l'acompanyament de Ràdio Tàrrega, perquè evidentment no tothom arriba a les xarxes, i això també ho hem de tenir present, hi ha una part de la població que no hi té accés, i als balcons, i així vam decidir de tirar-ho endavant, i va ser un autèntic èxit. Sí, podem dir que va ser una festa major confinada, en certa manera, no? Sí, de fet era això, vull dir, no sé si és... Ara ho veurem, perquè abans li vull fer una altra pregunta, que és, què va passar amb les actuacions musicals? N'hi havia de contractades i es van haver de cancel·lar, o com va anar això? Bé, estaven en paraula, hi havia el compromís contractat, crec que no teníem encara cap contracte del tot signat, però hi havia aquest compromís i aquest compromís es va mantenir. Llavors, algunes de les actuacions es van fer a través d'Instagram Live, va ser tota una novetat, vam haver de muntar un tutorial pels propis tècnics, però també pels cantants. Després sé que a la taula dels artistes hi ha la Su. La Su va ser una de les actuacions que vam tenir amb Instagram Live, i que la gent va poder gaudir des de casa. I després la resta el que es va fer és reprogramar-ho al llarg de l'any, és a dir, no es va cancel·lar cap de les actuacions. Durant l'any a Tàrrega tenim molta activitat cultural, i tant el que és a l'estiu com festes de setembre que també en van fer, es van anar reprogramant, i després, enguany, que vam acabar la festa major, la vam fer aquest cap de setmana passat, la resta de grups han vingut ara, han vingut tots ara, i per tant han pogut complir amb aquest compromís, perquè la voluntat era aquesta, de no deixar ningú pas a l'estacada ni molt menys. I a quins espais ho fareu aquest any, els concerts? No, ja els han fet, ja està. Ah, ja està fet, és veritat, ja ha passat maig. Però bé, aquest any una mica el que comentaven els companys és canviar els emplaçaments diferents, emplaçaments més grans, distanciats. La idea, evitar aglomeracions sempre, i per tant accessos a emplaçaments perimetrats, amb facilitat de control d'accés, aforament limitat, i també molt desplaçats, és a dir, molt diferents. Els emplaçaments han estat diferents del que seria una festa major
normal, perquè seria tot al centre de Tàrrega, que llavors és fàcil que s'aglomeri. Diversificar-ho, com explicava el Daniel Gratacós. Una cosa, és veritat que vau recuperar el Castell de Focs? Sí. Però feia 10 anys que no el fèieu. Sí. I el recupereu l'any del confinament. Correcte. Feia 10 anys que no fèiem Castell de Focs. Amb la crisi econòmica del 2008 es va decidir que era una despesa, que eren molts diners i tal, que es tregui. El típic Castell de Focs a Tàrrega n'hi havia hagut sempre. Sí. I se'ns va ocórrer que una bona manera d'acabar aquesta festa major era recuperant aquest Castell de Focs, no? I fent-ho des de 5 punts diferents a la ciutat, perquè tothom des dels balcons pogués gaudir d'aquest Castell de Focs, no? Sense haver de sortir de casa, i va ser un èxit brutal. O sigui, jo recordo, clar, evidentment també des del balcó de casa, acabar aquest Castell de Focs i els aplaudiments que se sentien, no?, de la gent. I després ho van valorar moltíssim. Hem decidit que aquest Castell de Focs es manté. Aquest any també l'han fet. Ha fet falta una pandèmia perquè recupereu el Castell de Focs a Tàrrega, Però vull dir, va ser curiós perquè vam pensar què podem fer, com podem tancar d'una manera que accessible a tothom, sigui d'on sigui, visqui on visqui, tingui l'edat que tingui, no? I bé, doncs, sí, el diumenge a les 10 de la nit vam cloure els actes d'aquella festa major amb aquest Castell de Focs. Abans que ens vol ensenyar. Bé, vam fer, un cop acabat totes les actuacions, tot el que es va fer, perquè de veritat que es va reproduir una mica, no?, tot el que els balls tradicionals, cadascú ballant a casa seva, es van fer uns muntatges amb els nens, a les associacions, fem la Fira Coc durant la festa de maig, que és molt típica, clar, evidentment, res de res, però llavors es va demanar a pastissers de Tàrrega que expliquessin la recepta en vídeo, la gent fes els seus cocs a casa i compartissin les fotos. Bé, vull dir que tot hi va haver com una adaptació brutal de tot, no? Vermuts musicals, cada cantant a casa seva, bueno, evidentment. I llavors, al final, vam fer un vídeo resum amb una cançó que va fer justament un cantant targarí, el Carlitos Miñarro, que canta rumba catalana, i va fer una cançó prèvia a la situació que es diu Aquest any no. Bueno, que aquest any no hi havia festa major, però malgrat que hi havia aquesta cançó, no?, que posa la banda sonora, aquest vídeo, que és un vídeo resum de tot el que es va poder anar veient, doncs bé, no hi va haver la festa major que entenem tots, no hi va ser de cap manera, però vam gaudir-la molt tots, malgrat la situació, i aquest any no he pogut tampoc haver la festa major que estem acostumats, perquè no és ni festa major, com hem dit tots, no? És l'adaptació d'actes culturals, etc. Però volia compartir aquest vídeo, que és molt curt, amb un resum d'imatges del que va ser aquesta festa major confinada, en una situació absolutament extrema, penso, perquè realment gaire pitjor no podíem estar, perquè l'únic que podíem fer era això, aquestes sortides esporàdiques, i malgrat tot ho vam tirar endavant i estic realment molt satisfeta de la ciutat, de com va reaccionar la ciutadania i de tot el treball, l'esforç ingent de les associacions darrere de tot el que vam muntar. I realment ho van agrair, la gent ho va agrair moltíssim. Home, doncs veiem com va ser aquesta festa major de Tàrrega. Endavant.